Així estem en Vicent, el cuiner de la paella gran de les festes alternatives del Grau, i volem preguntar-li primer què tal l'experiència. És el primer any que la fa? No, l'any passat ja va ser el primer any que la vaig fer i jo crec que l'any passat mi vaig ser més bona que enguany. Ai, això no se sap. Sí. Olia que alimentava. Sí, bueno, però... I vostè què pensa? La paella la fa i la desfà el que la fa o què? O té que opinar la gent? Home, el que la fa i la desfà té la seva opinió, per supost, perquè és el que la fa. Però, clar, el que té que donar el premi, com en tots els concursos i en totes les coses del món, és el públic. En aquest cas no és el públic, en aquest cas és tota una penya d'una colla d'amics que sou i espere que me doneu el triomfo. Sí. És vostè un artista i esperem disfrutar-la. Ahí tenim la paella de l'horta, autèntica, en caragolets i en verdureta, unes llimes ben tallades. Tant com a artista no, però bueno, m'agrada fer la paella, me van demanar que l'any passat i pues, avui ho fer-la també i abans. Així, la qüestió és, la paella és festa. Fer una paella és festa, és estar en germanor, algú que te porta una cerveseta, això és fer una paella. I què tal van les festes, de moment? Bé. I com aniran? Jo crec que bé, com sempre. Les festes tenen que anar bé. Pues moltes gràcies, que la disfruten i per l'ESFAC i per el Grau. Gràcies a vosaltres per esta entrevista. Gràcies, Vicent. Bueno, estos amics de castellonquis.com m'han posat en un compromís, perquè com veuran vostès ja fa temps que no mos veien i a través d'ells tornem a estar així. Bé, han vist a Vicent Ballester com ha fet el paelló gran i ara tenim a Pablo Ballester també, que ha tornat a fer el paelló més menut. Des d'ací, des de l'associació El FAG, Pablo, quantes dies teniu festa? 4 dies fem nosaltres festa. Bueno, això és 4 ja n'hi ha prou. 4 prou, sí. Bueno, teniu alguna ajuda? Ninguna, que va, així no ajuda ningú. Així nosaltres ho fem tot. No ens ajuda ningú. Bueno, però si sou associació, suponc que podeu demanar aportacions i... Nosaltres ho fem tot. No ens fa falta ajuda, que ja nosaltres som prou per aportar-nos tot, nosaltres. Muy bien, pues me alegre, Pablo. Bueno, ¿qué le has ficado a la paella? Ai, arròs. Home, no has ficado més arròs. Les paelles n'hi ha que cada una... No, verdura, la carn... Caragols. Lo que porte la paella ja van. Bueno, Pablo, el día de ir com va anar? Ja s'acaba, ja. A mi no m'agrada.